només demano, espero que, a banda de que els Mossos ja sabem que ja no només s'apallissen i treuen ulls, sinó que assassinen a la gent pels carrers, doncs jo només espero i demano que el Prat, que el Felip Puig, que l'Espadaler tinguin senzillament el mateix final que va tenir la Julia García Valdecasas. Així que faig un poema que el vaig escriure quan va haver una mani al forat de la Vergonya. El dedico a l'Ester, anava dedicat a tota la penya que va anar a la mani al forat, també al Juan Andrés, i va amb dues cites, una del pròleg de la Internacional Lletrista que diu «La poesia es llegeixen els rostres, així que cal crear urgentment rostres nous», i la segona del Desnos, que diu «Les humils i magnífiques criatures de la poesia moderna es posen en marxa pels carrers». I diu així: un rastre sense rostre apunta al mapa i dispara. L'anonimat es multiplica, hipertrofiant el desgast de les vostres idees caduques. Ningú no ha parlat de pistoles. Avui a Sant Joan serpenteja la vesprada dels teus ulls, lluernes sobreexcitades per no volar, per no voler. Puig decauen, èlitres enquitinades i 1.100 peus ens acompanyen. I els teus ulls, dels teus ulls no em faré promesa, ni albir ni tacte. L'esclat ha impactat contra la vidriera, però els danys ocasionats han sigut reduïts, mínims, els simbòlics màxims, atac precís de les miriades de tot això que escric. Res no pot ser nou, del que insinuo potser sí, hi ha 1000 formes més eficaces i plaents de comunicar-nos. Em torna la manera en què sempre marxes, m'abandones, em torna allò irrepetible que hem tornat a fer 1000 vegades, i les que falten, la seva por ha espantat la nostra. Però què passarà quan tota aquesta colla de descreguts de sobte comencem a reconèixer-nos? La diferència entre un vosaltres i un nosaltres té el color de la distància o de la xocolata. Tant se val si un dimarts al matí la casualitat ens sorprèn. Ben segur haurem avançat 3 decennis. Això sí, caldrà envalentonar-se. Dels teus ulls no en faré parpelles de tel ni pestanyes de salsa. L'Espiegelgase ja no brama, només gemega un fil ben prim de mala lletra d'història bruna que subjuga en la fonia de l'oblit i t'esperona, ambiciosa cantarella del que escriu el que no creu ni viu, malviu, d'un èxit d'il·lusió que es torna pedra, crema, estripa, transfigura el sempre així, la pròpia passió de l'existir, de l'estraper-lo a l'entrelínia, ho provi que es globalitza fins jo sentir. Aquesta és la qüestió, la pròpia insubordinació de ser. Tu ets tots els que són i els que encara falten. Tu voldries una descripció més precisa, maleït policia, però jo només parlaré del perfum natural de la pell, el descrèdit. Es forja amb paciència, l'abstenció està en el vent i tu estàs afònic, però hauries de collir el molinet de fora al balcó abans no te'l fotin. Pels colors no pateixis, hem d'estenir les banderes, policromia, destruir l'imperi, destruir l'amor, destruir l'art. L'art de veure morir el dia Meluard, l'art dels cossos davantats en el plany de l'edat primera hora i sota terra és on es couen les meravelles. L'art dels innocents i també de les migdiades, erotisme de la dansa dels teus ulls que fugen per enlairar-se, agafen embranzida i es clouen, desapareixen. Res no detura el decurs d'allò que és inevitable, conspirar només a cada cantonada, poc més, poc tu pensaves que de la sang d'un porc em farien botifarra, balles de nit, tot el que de dia amagues, t'exhibeixes i et saps quimera trencada a la frontera. Refrega't a ritme del gemec que no t'espera sense divisa, cadascú cull el que somia i a l'armari acumulem contradiccions, moratòries, mira les parets, malviu a la intempèrie. Alguns han guixat tots els llibres i ara fugen. Jo plagio perquè em sé tan sols l'inici de tots els inicis. Ja ho veus, la bellesa de la Ser Corten és inqüestionable, cap paràbola n'és innocent, absent, arrossegues la barbària del menyspreu i calles, per no ser qui parla de neutrals, ja desmenteix les seves paraules. Afirmar mentint també és afirmar, distorsió no posiciona, presó de cotorres grogues. Ja que m'ho preguntes, et diré que sí, que friso per fotre una bomba al Camp Nou, per alliberar el més sagrat dels temples, de l'Arós, del brill de les crisàlides, del cant de la palinòdia, dels misaires, i conquerir el gaudi sense ismes i sense istes, metamorfosi lapidària de l'entull de marejar-nos amb pèl pirata que et fecundi t'embolcall en celofana. La Sagrada Família, la Sagrada Família només es podrà prendre quan floreixi primavera. Vingut el bon temps, esdevindrà fortí de la Sagrada Família.
dels vividors i ja no hi haurà actors, només indignes. La paraula votada últimament s'ha posat de moda, la calla no tant, però és necessària, dur corbata. De les cantonades començarà a regalimar la mística de la conspiració per esdevenir conspiració mística del present, de cada cantonada. La nostra banda no té ni cap, per això et conec amb la mirada, que és blava i salada, com de melmelada. Si no et desendolles aviat, la cibernètica començarà a absorbir-te, llença el llibre i comença a escriure. El que no et deixa ni viure és la maleïda ombra, el que ja no t'acompanya. No hi ha prou paper per preveure com no res. Declama, reclama, exclama, atura't! A pensar. O fes una bogeria, l'últim profeta va morir en una creu o en una foguera, ens és igual, demanava perdó de genolls aquí, al costat més pelat d'aquesta plaça. Nosaltres no prohibirem ni les prohibicions. Doncs que no ho veus, res no pot ser tan dolent com allò que et diuen que és boníssim. Avorrit de tants solsticis peregrins, hem descobert la provisionalitat del tacte efímer esgrafiat de la paraula. Ets la fúria que arrossega les fúries d'hivern i els secrets de les madones. Camines entre l'oreig que t'acarona i et saps definitiva, remor de tantes dites. Els teus ulls no són estels, cauen llumetes del cel per goig de les deus atàviques, ritme frenètic i avial, sues de gust i em saps conscient, malgrat la inconsciència de la meva percepció eixamplada, milers de plèiades mortals que s'abraonen, bocins i més bocins de carn, però la gota de sang sempre perdura, roman, brilla com un diamant o una xina il·legal de present ben presentista, tot es consumeix o es difumina, l'Utremont s'amaga, més enllà de la Bastilla, entre desviaments i roba vella, de segona mà, molt més cara que caríssima, i diu que la vida sense poesia seria un error, no existiria la sort, només tenebra, i a l'aparador del món estan de queixa. Si llegeix Últims dies, els saldos es revelen i aquest que parla no vocalitza. L'idioma se'ns ensorra, es desfà la boca, per gust de l'asfalt calent que ara et bressola. Si no vigiles, si no vigiles, aviat duràs una llengua enganxada a la sabata. Et paravarà la so, és un error elemental de la sintaxi de les formes, i el dia serà ample, perquè caminarem tots junts, però sense aturar-nos. Serà com l'endemà del matí de la ressaca, però amb molta més gana i amb més set de venjança, de vida i de passió per la rutina creativa, afiliació espontània del que ha de ser i que de ben segur serà definitivament entre la FNAC i el MANAC. La diferència només és d'una lletra, blancor transparent que t'enlluerna tot com una consigna que explosiona, blanc i perdura en el teu ull, pur instint de resistència, desacates la pervivència, en l'obediència, i del fluir floreix la no escultura i la gradació del flux, en la sutura, en la recerca, èxtasi insondable dels cossos sorgits del més aquí, del ben endins, d'allò de dintre que crema perquè sí, sense saber-ho, sense evitar-ho, i tot ho impregni, ho encomana aquí, així, ara, sense finir, suara en aquest punt on t'entrebanques i em mires dient que no ets inici, ni mort del mot que no s'inventa, descoberta d'una evidència que sabíem, rebregada, clausurada, difunta, descomposició de cada albada on t'amagaves i ara ho vius per afirmar-ho clar, sense recança, ni meritòria rima remangada, compassada assumpció del mot que fou la mort, la mort no és crònica ni clínica, sinó absurda i enigmàtica, com totes les preguntes que ens delaten, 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 no?